Des de fa 30 anys, els gegants de la Vila de Gràcia es diuen Pau i Llibertat. Va ser el 24 de març de 1985 que van rebre aquests noms, 3 anys després de la seva creació. Els van triar els nens i nenes de les escoles, entitats i esplais de Gràcia. A la geganta li van posar Llibertat, un topònim molt arrelat a la història de la vila. Pesa uns 55 quilos, mesura 3,55 m. Es caracteritza per dur un vano i, unes flors, un pom de flors. El vano és perquè aquí antigament a Gràcia es feia el ball del Gambeto per Sant Isidre. En el ball del Gambeto, el cavaller que volia cortejar una dama li regalava un vano com el que porta la Llibertat. Aquest cavaller és el gegant batejat amb el nom de Pau Fatjó. Fa referència a l'alcalde que va aconseguir la independència de Gràcia l'any 1887. De gala també, amb el barret de copa i amb la capa, o el gambeto en aquest cas. El gegant és una mica més alt que la geganta, com es pot veure, fa 3,80 m i pesa més. Al tenir la capa vellut i tenir més roba, doncs pesa uns 75 quilos. Per celebrar el bateig dels gegants es van convidar els infants del districte i a gegants d'arreu de Catalunya a la festa. En Jaume I i na Violant d'Hongria, gegants de la ciutat de Barcelona, van ser els seus padrins. També van participar altres parelles de gegants. Actualment, els gegants Pau i Llibertat són unes rèpliques d'aquells gegants estrenats la Festa Major de 1982. Després de 9 anys, aquells primers gegants pesaven massa i s'havien fet malbé. L'any vinent, aquests gegants compliran 25 anys. S'estan preparant diversos actes per celebrar-ho i s'espera poder-los millorar i renovar-ne el vestuari.